Aquí tenim un àmbit que l'hem anomenat Les mans, els pits, el martiri. És una trilogia curiosa. Aquí, per exemple, tenim una verge lactant, o la verge, la Mare de Déu de la llet, en què veiem la Mare de Déu alletant el nen Jesús, que de nou és una imatge que està molt present a la història de l'art, però que en un determinat moment, arran del Concili de Trent, sobretot, es considera que és una imatge impúdica i comença a no estar tan present, no? És a dir, de nou, com una imatge vinculada a la cura, a la maternitat, de sobte esdevé més doncs, una imatge de nuesa, no? de mostrar un pit, i des de la ideologia és rellegida, no? I és transformada i esdevé una imatge doncs, indecorosa. Aquesta imatge de la verge lactant té relació també amb aquest treball de videoart de la Mirare Chavarri, que es diu Cuerpos, Santa Àgada. Ella parla del martiri de Santa Àgada a partir d'un quadre que ella troba en el Museu de Belles Arts, però a partir d'aquesta imatge de Santa Àgada, que va ser una que va patir el martiri perquè va rebutjar abandonar la seva religió, doncs fa un enllaç també amb qüestions relacionades doncs, amb el gènere, amb la construcció de gènere, amb els pits, amb les relacions maternals, parla de la seva mare, parla també de quan la seva mare va tenir càncer de pit i de la relació de tot plegat doncs, amb la imatge i amb la càmera. Ella, a més, també parla del cinema hàptic, és a dir, sobretot quan filma el quadre, intenta fer un tipus de filmació que superi aquesta dicotomia doncs, entre els ulls i la vista i el tacte, no? I oferir-nos una imatge que doncs ens transmeti una sensació tàctil, no? I bé, aquesta superació d'aquesta dicotomia entre la vista i el tacte, aquesta imatge hàptica, doncs la trobem de manera molt explícita en aquesta altra figura, en aquest cas Santa Llúcia, que el que té a les mans és una safata amb els ulls. Uns ulls que li han tret també a conseqüència d'un martiri, també perquè ella es nega doncs, a abandonar el seu vot de castedat i a casar-se doncs, amb un home pagà. La seva mare l'obliga a casar-se, però en un moment donat la seva mare es posa malalta i ella, amb la seva mare, va anar a visitar la tomba de Santa Àgada. I allà, a partir d'això, d'aquesta visita, la seva mare es recupera i aleshores la perdó, diguem-ne, com que li diu que no cal que es casi, però llavors el futur marit ultratjat la denuncia i acaba sent doncs, martiritzada, li treuen els ulls i finalment decapitada. No? Llavors hi ha totes aquestes relacions entre els pits, el martiri, el cos, que és capaç de donar aliment, que és capaç de donar cura, i les mans intervenen molt en aquests processos de cura, però també les mans intervenen en els processos d'agressió, no? I del causar dolor.